Mem, olha aí, e da mesa da dona Lorman já? Tu que fazes, uma casa animal, que quando as cuidas? Bem, devagar vem que aqui cuis erva fresca para donar-las a manjar, hey. Que já vou por aqui, todo. A da mesa só também manja nesva? Sim. E agora, que te fez? Esperes que mangin aqui, é o que passa? Não, agora é de passo a passo para começar a munhir-las uma por uma. Espera um pouco, mem. Para que não andem a manjar primeiro? Não. Os outros podem estar manjando e assim não molestarão. Para mim. Exato. Tu agora eles vais triando no nuno e enquanto os outros não molestam e vão manjando. Sim. Vamos por aí bem. Se vai que te ajudem em qualquer coisa, me diz. Primeiro pôr aqui a polar aqui. E aquesta fusta? Una rampa para que pugin. Els posa una escala perquè pugin? Sí. Així tindrem bé l'esquena per poder munyir. I què fan? Pugen totes soles o tu has de pujar? Sí. No. Només les he d'agafar. I en saben de pujar? Sí. Molt bé. Ahí podem esperar. Quieto. Aquesta molt feixuga. Tenen una prega molt flor. No t'ho veu? Que sí. No, que això... Que això era molt feixuga. No té molt falta. Bé, llavors que me'n podràs ensenyar. Sí, però amb aquesta no, que si no te coneix, se mourà molt. Ah, sí? Sí. Això, els animals ja contra l'amo. Sí, i amb un altre. No crec que m'ho faci tan bé com tu. No. No, perquè no estic acostumat, però bé. Mai no munyi. Sí, que munyi qualque vegada. Amb aquesta no tindré cap problema. Ah, molt bé. Amb aquesta sí. Jo confio en el mestre. Si la cabra se deixa i el mestre no diu el que ha de fer, cap problema. Tranquil. Cada cabra, més a manco, quina quantitat treus de llet? Mai no m'he dit, però aquesta, quan ho veniu nova, treia un polal tot ple. Un polal, tu? Sí. Aquí n'hi caben un parell de litres, o no? Un parell, no. Hi ha tres o quatre, no? Mira això. Hi ha dos parells, direm. Sí. Du molta de feina, això. Du molt de temps de feina, no? Quin temps d'empleis per munyir aquestes cabres? Tot és així, una hora. Una hora? Sí. Per donar l'hora de menjar i munyir i tot, en una hora. Bé, molta de feina, és una feina, però si un dia agrada, passes temps, o no? Sí. Que estudies ara, sí. Ara estic estudiant electromecànica de vehicles. Electromecànica? Vols ser mecànica, doncs? Sí. Opa, ja ho tenen triat. No, encara. Encara no ho saps? Mentrestant, estudies les dues coses, veiem quina manera més bé. Això està bé. I així ja tindré dues coses apreses. Dues sortides, exactament. Dos oficis, això és que poden ser dos. Llavors es tries que te vagi millor, que més t'agradi. Sí. Però està molt bé. Tens-ne dues coses. Sí. No em porta comptes se n'espera. Hi ha feina per cada part. Sí. A mi els teus companyeros que te diuen, quan saben que tu vens aquí a arreglar cabres i les munys i tot això que te diuen? Bé, s'emocionen bastant. Ells ho fan, entenc qualcun, que també faci de pagès o... Sí, un parell. Un parell. Que són de Petra, aquests. Ah, són de Petra. Bé, també de Petra n'hi ha bastant de pagesos. I fan el mateix que tu, o no? O fan altres coses? Ells, n'hi ha un que va a Ípica, amb cavalls. Sí. I els altres van amb cabres també, ovelles. També tenen cabres. I munyen així igual que tu o...? Però les cabres ells no les munyen, només les cuiren i ja està. Ah, bé. Bé. Aquesta m'ho feixuga amb la pota. Aquesta és un poc polissona, aquesta cabra. Sí. Sempre vol ficar la pota dins el polar. Bé. No ho sé, així. Quieto. Cada dia te faig més a manco. Més a manco. Dies pitjors, dies ben tranquil·les. Ara voldrà baixar. No, no, és que perruda. Se'n vol anar. Si ara estigués en Xisco, estaria ben tranquil·la. Com que me coneix menys a mi.